La tercera original era un beat que feia... Però nosaltres anem a reversionar, anem a crear alguna cosa aquí en l'escenari que potser que no s'escolti mai més per la gent que ha vingut, que ha tingut la gràcia i el poder d'estar aquí aquesta nit. O sigui, si el temps era aquest, farem en swing. Un punt, aquí.
creía la gente y me gustó. Ja està? Fins aquí hem arribat? Sí. Molt bona nit a tothom. Moltes gràcies per haver vingut. I força, força, i gràcies a Àlex Gómez Mor.